Benvinguts, soc la Mar i avui veurem dins el tema de l'energia de les reaccions aquesta introducció per saber els conceptes d'energia interna, treball, calor i entalpia. Comencem. Primer de tot, el que hem de tindre en compte és que una substància té una certa energia, degut a dos factors, una externa i l'altra interna. L'externa dependrà de la posició i el moviment que tingui respecte a la Terra. En aquest cas, a nosaltres no ens interessarà perquè químicament només treballarem el que és l'energia interna d'aquestes substàncies. Què és aquesta energia? Doncs dependrà de la posició i moviment de les molècules o els àtoms de la substància que estem analitzant. Anem a centrar-nos en què passa amb aquesta energia amb les reaccions químiques, que és el que ens interessa en aquest tema. Llavors, pensem que una reacció química implicarà que hi hagi trencament i formació d'enllaços. Aquests enllaços tenen una certa energia. Llavors, si hi ha trencaments i formació d'aquests enllaços, ens estarà indicant que tinc un intercanvi d'energia. Per tant, tota reacció química estarà relacionada amb un intercanvi d'energia. Aquest intercanvi d'energia es pot fer de dues formes, a través d'un treball que l'anomenarem W baixa o del calor, que ho representarem per Q. L'intercanvi de calor poder el tenim més clar. Veurem que l'intercanvi de treball poder no ens és tan habitual i aquest veurem que estarà relacionat amb un treball d'expansió o de compressió d'aquest sistema. Abans de fer càlculs de veure com hi ha aquesta transferència d'energia, serà important definir els signes d'aquesta transferència d'energia. Si tenim un sistema, considerarem que el treball és positiu quan des de fora se li fa un treball sobre el sistema. En canvi, considerem que el treball és negatiu quan aquest sistema fa un treball cap enfora, per exemple, en forma d'extensió. En canvi, si és positiu, voldrà dir que estem fent una compressió sobre el sistema. De la mateixa manera, establim els signes per la calor. Si des de fora estem aportant calor al sistema, indicarem que aquesta calor és positiva. En canvi, si el sistema el que està fent és aportar calor cap a fora, cap a nosaltres, definirem que la Q és negativa. Una vegada establit els signes de calor i treball, anem a veure el primer principi de la termodinàmica. Aquest és el que ens diu que l'energia no es crea ni es destrueix. Per tant, la variació interna d'aquell sistema estarà definida per la calor i el treball. Aquí ja hauríem de tindre en compte si s'ha emès o s'ha absorbit aquesta calor o s'ha fet el treball o s'ha rebut. Si utilitzem els signes que hem treballat abans, doncs aquesta equació ens estarà explicant el primer principi de termodinàmica, que per tant la variació de l'energia d'aquell sistema depèn de la calor i el treball que se li hagi fet o hagi fet ell. A partir d'aquest criteri podem establir dos tipus de reaccions químiques, aquelles que desprenen energia i aquelles que les absorbeixen. Llavors, una reacció la qual la seva variació d'energia interna sigui negativa, voldrà dir que haurà perdut energia, direm que és una reacció exotèrmica, que ha emès aquesta energia, l'ha perdut el sistema. En canvi, si la variació d'energia interna és positiva, ha guanyat energia, estarem dient que és endotèrmica, que l'energia ha anat cap al sistema. Una vegada hem definit els criteris generals de l'intercanvi d'energia, anem a veure en concret què és el treball i la calor. Doncs el treball que es produeix en un sistema és aquell degut a l'expansió o a la compressió del sistema. Imaginem-nos, doncs, un sistema al qual s'ha expandit tenint una mateixa pressió, aquest ha tornat més gran, ha incrementat en aquest sentit el seu volum. Anem a veure com podem calcular el treball que s'ha realitzat. En aquest cas tenim en compte que la pressió és la mateixa en un sentit i l'altre, és a dir, no és un canvi de pressió exterior el que ha fet augmentar el volum, sinó un canvi intern. Llavors, si la pressió i també en aquest cas la tapa, és a dir, la superfície, són constants, això m'estarà indicant que la força externa que està rebent aquest sistema també és constant. No varia tant en la primera situació com l'altra, la força externa és la mateixa, degut a que la pressió i la superfície que se li està fent és la mateixa. Llavors, d'aquí puc extreure el següent, que el treball serà igual a menys la força externa per l'increment de X que hagi fet
aquesta superfície. Fixeu-nos que he posat un signe contrari. Per què? Perquè la pressió està en un sentit i aquest increment de X en un altre. Degut a això, aquest treball em dona negatiu. Llavors, vaig a definir què és aquesta força externa. Aquesta força externa és la pressió externa que hi ha, la pressió normalment atmosfèrica amb la que estiguem treballant, per la superfície que està tapant aquest sistema. Llavors, si ho substitueixo aquí, em dona que el treball serà menys la pressió externa per la superfície per l'increment de X. Què passa? Què és això? Superfície per increment de X? Doncs és el volum. Per tant, aquest treball és menys la pressió externa per l'increment de volum que hagi fet el sistema. Llavors, vaig aplicar tot això en el que havíem calculat abans, que era l'energia interna. L'increment d'energia interna, per tant, hem dit que és calor més el treball, i ara el treball hem dit que és això. Per tant, l'increment d'energia interna és calor menys pressió externa per l'increment de volum. D'aquesta manera, puc calcular l'energia interna sapiguent la pressió que té el sistema i l'increment de volum que hagi fet, sempre i quan també sapiguem la calor que hagi intercanviat. Anem a fer un exemple de com es pot calcular del treball que es produeix en un sistema. Per exemple, ens diuen que tenim un recipient obert on tenim 0,854 mols de neó i que l'increment de temperatura que es produeix és de 3 graus centígrads. Per tant, ens demanen quin treball s'haurà produït en aquest sistema. Hem definit que el treball és igual menys la pressió per l'increment del volum. Anem a intentar definir què és aquest increment de volum. Tinguent en compte que és un gas, podem aplicar la llei dels gasos ideals, per tant, el volum inicial serà nombre de mols per RT dividit per pressió. I el volum 2, doncs el mateix, però tinc una diferència amb la temperatura, perquè la pressió serà constant i la quantitat de substàncies també serà constant. Llavors, d'aquí puc veure que l'increment de volum, és a dir, volum 2 menys volum 1, és igual a NR, increment de temperatura, dividit pressió. Fixeu-vos que l'única cosa que canvia del volum 2 al volum 1 és la temperatura, per tant, puc treure factor comú la resta que són constants i em quedaria temperatura 2 menys temperatura 1, que és l'increment de temperatura. Per tant, si això ho vull aplicar aquí, fixem-nos que si tinc en compte que la pressió la puc passar a l'altre costat multiplicant, això serà igual a dir menys R, increment de temperatura. Per tant, fàcilment puc calcular el treball com menys 0,854 per la constant de la llei dels gasos ideals, 8,31, per l'increment de temperatura, que serà 3. Això ens donarà menys 21,3 joules. Important, fixem-nos quina constant de la llei dels gasos ideals he utilitzat. He utilitzat aquestes perquè les unitats estan en el sistema internacional. Per tant, d'així em pot donar aquest càlcul del treball en joules. D'aquí també és interessant analitzar el signe que ens ha donat. Ens ha donat negatiu. Què vol dir? Que el que ha fet ha estat augmentar el volum. El que ha fet és expandir-se. Ha fet un treball cap a fora. Llavors, el que ha perdut el sistema és energia degut a aquesta expansió. Anem a fer el mateix ara per la transferència aquesta de calor. Com observem la transferència de calor? Doncs el que observem és que una substància el que farà una certa massa, una certa quantitat de substància, el que farà serà variar la seva temperatura. Per tant, l'efecte de calor l'haurem de calcular com a Q és igual a la massa, perquè dependrà de la quantitat a la qual li estigui transferint aquesta substància, el calor específic, segons cada substància augmenta més ràpid o més lent la seva temperatura, i també l'increment de temperatura que es produeixi. Llavors, això ens està dient que una reacció que sigui exotèrmica, que emeti energia en forma de calor, podrà augmentar la temperatura a una certa quantitat de massa. Un exemple de com calcular aquesta calor, per exemple, podríem imaginar-nos quina calor ens hauria d'aportar una reacció química per tal d'augmentar de 20 a 90 graus uns 10 grams d'aigua, sabent el seu calor específic. Doncs, simplement utilitzant la fórmula que hem indicat
fa un moment, i sobretot una cosa molt important en aquest cas és fixar-nos bé amb totes les unitats que ens estan indicant, perquè els calors específics no sempre es donen joules-grams, es pot donar en quilograms també o quilojoules, per tant hem d'estar molt atents a les unitats, podrem fer aquest càlcul. Com que les unitats del calor específic estan en grams, ens donen la substància en grams, doncs aquí no cal que canviï les unitats. Per tant, serà 10 per 4,18 joules graus gram per l'increment de temperatura, que serà 90 menys 20. Per tant, el calor necessari per fer augmentar de 20 a 90 graus centígrads 10 grams d'aigua és de 2.926 joules. Aquí serà molt important tenir en compte si està absorbint o emetent energia. Està clar que jo necessito aquesta calor, però el sistema l'estarà perdent. Per tant, quan ho calculem com a energia interna, quan ho calculem dins el sistema, serà en negatiu, perquè el sistema estarà perdent aquesta energia per tal de que l'aigua pugui augmentar la seva temperatura. Ara ja sabem què és l'energia interna i com calcular el treball i la calor. Anem a veure, però ara, com es calcula aquesta energia interna segons si tenim unes condicions o altres. Primer, imaginem-nos que estem a volum constant. Anem a veure com es calcularia aquesta energia interna. Que sigui volum constant ens està dient que és un sistema que està tancat, que això no és el més habitual. Habitualment estan treballant en sistemes oberts, però també pot passar que jo estigui fent una reacció en un sistema tancat tenint aquest volum constant. Llavors, en aquest cas, hem de pensar que l'increment d'energia interna, com hem dit, és la calor més el treball. Però hem dit que aquest treball es pot escriure en funció del volum. Per tant, serà el calor menys la pressió per l'increment de volum, com hem vist fa un moment. Què passa? Que si estem treballant a volum constant, llavors l'increment de volum serà igual a 0. Per tant, tota aquesta part és igual a 0 i això ens estarà indicant que l'increment d'energia interna és igual a Q. El que solem fer quan passa això és posar Q i en petiteta sota volum, perquè així sabem que estem treballant a volum constant. Llavors, sempre que treballem a volum constant, l'increment d'energia interna serà igual a la variació de calor que tingui el sistema. Anem a veure l'altre cas, quan el sistema és obert, és a dir, estem treballant en un sistema obert, el volum varia, però el que no variarà és la pressió externa que tenim. Per tant, estem calculant la variació d'energia interna a pressió constant. Llavors, en aquest cas, no puc ni anul·lar ni el calor ni el treball, i llavors el que faig és posar també en petit, que aquí estic treballant a pressió constant, per tant, doncs, Q en petit P, més el treball que hem dit que és menys pressió per increment de volum. Llavors, treballar amb això ens complica una mica la vida, perquè realment la variació d'energia interna no la puc calcular d'altres maneres, perquè jo no puc saber en un moment determinat quina energia tinc o quina energia tinc després. Puc calcular la variació, però no en un determinat moment quina energia té. Per tant, aquí el que es va fer és inventar-se un nou concepte que és el d'entalpia. Llavors, definim com a entalpia la calor quan estem treballant a pressió constant. D'aquesta manera, aquesta entalpia la puc definir com variació d'energia interna més pressió per increment de volum. Doncs hem de recordar això, que quan treballem en un sistema obert a pressió constant, definim un nou concepte que és l'entalpia, que serà l'equivalent a la variació de calor del sistema. Per acabar, anem a veure un exemple de com es calcula aquesta energia interna. Ho farem a pressió constant, ja que a volum constant simplement és igual a la calor. Llavors, en aquest cas ens plantegen que tinc un mol d'aigua que bull a 100 graus centígrads i a una atmosfera de pressió. Diu que inicialment el volum és de 19,8 centímetres cúbics i el volum final és de 30,16 decímetres cúbics i que la calor absorbida és de 40,67 quilojoules. En aquest tema és molt important, com ja he indicat abans, que ens fixem molt bé amb les unitats. Aquí tinc quilojoules, decímetres cúbics, centímetres cúbics, atmosferes, graus centígrads. Intentem sempre treballar al màxim possible amb les unitats del sistema internacional i d'aquesta manera evitarem la majoria dels errors. Llavors, comencem primer per calcular l'entalpia. L'entalpia, com que estem a pressió constant, hem dit que és igual
a la calor absorbida. Per tant, serà igual a 40,67 quilojoules. Aquesta és molt fàcil. Igual que hem dit que en el cas de calcular l'energia interna a volum constant també seria molt fàcil. Llavors, però, per calcular la variació d'energia interna hem de tindre en compte que és igual a l'entalpia menys la pressió per increment de volum. L'entalpia ja la tinc, la pressió també em la donen i l'increment de volum també el tenim. Ara bé, el que deia, fixem-nos en les unitats. Llavors, si jo vull treballar amb unitats del sistema internacional i no tenir problemes, l'entalpia el que he de fer és passar-la a joules. Per tant, ho multiplico per 10 elevat a 3. Llavors, següent, pressió. També treballo en el sistema internacional, que són els pascals, i hem de recordar que una atmosfera és 1,01 per 10 elevat a 5 pascals. I ara, finalment, em queda l'increment de volum, que el volum en sistema internacional són metres cúbics, llavors volum final serà 30,16 per 10 elevat a menys 3, perquè l'hauré passat a metres cúbics, menys 19,8 per 10, en aquest cas a la menys 6 metres cúbics, ja que el tenia en centímetres cúbics. Aquest l'he passat a metres cúbics, aquest també, i aquest a joules. I recordeu, la pressió també en pascals. Llavors, això em dona un resultat de 37.620 joules per cada mol. Ja que, fixem-nos que ens donen un mol. El mateix passa amb l'entalpia. Ho podríem passar, si voleu, a quilojoules per no tenir aquests números tan grans, però el resultat realment seria el mateix. Doncs fins aquí la introducció de tot el tema d'energia en les reaccions. Fixem-nos, hem vist el concepte d'energia interna, com es calcula el calor al treball i també el que és l'entalpia. Si teniu qualsevol dubte o comentari, ho podeu deixar aquí baix. Si us ha agradat el vídeo, poseu, sisplau, un m'agrada, i si us agrada el canal, us hi subscrigueu i també el compartiu. Moltes gràcies!